Gràcies, moltes gràcies. Amics, amiga, ara no em feu figa. Noms de residus que van al contenidor gris. Bastones per les orelles. Xiclets. Maquinetes feita. Palletes de refresc. Amb raspall de dents. Pal d'escombra. Bombetes de filament. Xinxetes. Temps! Caram, separadors, quin domini dels contenidors. M'heu deixat bocabadat. I tu, si has dubtat... Separa bé, un joc de nens. Generalitat de Catalunya.